I tenim amb nosaltres la Clara Macià, la coordinadora pedagògica del LAC, això que, que, que acabem de veure ara mateix amb el nostre reportatge a radar. Clara, bona nit. Bona nit. Vosaltres defenseu també que la ciència és cultura, oi? I tant, la ciència és, és cultura i, i sovint anomenem cultura només a les arts artístiques i, i l'art, igual que la cultura, és, és coneixement, és, és aprendre, és crear, és, és descobrir, és provar coses noves. Per tant, la, la ciència és, és cultura i és necessària i, i l'hem de... I de... de fomentar. I tant. Veiem aquests nois, aquestes noies, aquests nens i nenes que s'ho passen tan bé, que s'ho passen bomba. Com, com és que sempre la ciència i la tecnologia està relacionada amb el terme avorrir-se, amb allò que és avorrit? Per què? bueno, la ciència no és avorrida i el vídeo s'ha vist i els nanos s'ho passen, passen superbé. passa que explicada de manera només teòrica pot, Pot, podem no trobar-hi la gràcia, però es tracta d'experimentar, de descobrir, de, de crear i, i, i la ciència és, és, és divertida i s'ho passen bé i, i ha quedat demostrat. Sens dubte. A vosaltres, els creadors del LAC, els professors, que sou nois noies joves, us, us veu, òbviament, apassionats per allò que esteu explicant i transmetent. I aquesta passió, com la transmeteu vosaltres als vostres nens i als vostres joves? És, és transmetre curiositat per les coses. Estem envoltats de ciència i tecnologia i ens podem preguntar el per què de, de moltíssimes coses. I, i això és el, el que fem. Els nanos, ja només per ser nanos, per ser nens i nois i noies, tenen aquesta tendència a preguntar-se el per què de, de tot plegat. I es tracta d'això, de, de, de potenciar el que es preguntin el per què de les coses, ajudar-los a trobar respostes i fer que es, es preguntin noves, noves qüestions. I què passa quan un nen descobreix que una teoria doncs, es fa realitat? Bueno, és, és impressionant. És, és una cara de felicitat que de cop i volta, com si hagués descobert... Bueno, no sé, però... Tot el món, no? Sí, sí, sí. És una cara de, de felicitat i això enganxa, enganxa. Quan, quan ells mateixos han descobert una cosa o han fet aquell experiment i els hi ha sortit bé, ho han entès, han, han comprès, ells fan una cara de felicitat que, que és impressionant i, i els enganxa i volen més, més, més. Fantàstic. I així, per acabar, el factor F de vosaltres, de, dels que feu el LAC, quin seria? Una paraula. És, és il·lusió és, i creure en el, en, en el que estàs fent. Fantàstic. Doncs amb la il·lusió acabem aquesta petita entrevista amb la Clara Macià. Moltíssimes gràcies. I això, a veniu vosaltres. quan vulgueu i ens aneu explicant com us va el LAC. Perfecte, moltes gràcies. Fins aviat. Sí.